Hi havia una vegada una nena que vivia a Bellvitge i li agradava molt anar al Parque Nuevo. Un dia més, el seu pare la deixava baixar una estona a jugar i allà es va trobar amb el seu amic Jordi. Bona tarda, Jordi. Avui és el teu sant. Felicitats! Gràcies, anem a donar una volta? Sé un lloc on hi ha molts animals a prop de l'estany. Van anar corrents tots dos i, de sobte... Mira, Jordi, què és allò verd i gros que hi ha allà? És un drac! No tinguis por, és amic meu. La meva mare diu que els dracs mengen nens. No, ja ho veuràs, apropem-nos. Els dos, a poc es van anar apropant al drac amb molta cura. Bona tarda. Què feu al parc? No sabeu que la gent no pot sortir de casa? Per què? És perquè ens vols menjar? Veus, Jordi, ja et deia que corríem perill. No, tranquil·la, en Jordi i jo som amics, per cert. I tu com et dius? Em dic Princes. Llavors, si no ets un drac ferotge, per què dius que no podem estar al parc i jugar una estona amb tu? Perquè hi ha un virus i és perillós sortir molt al carrer. Us podeu posar malalts. Serà millor que torneu a casa amb les vostres famílies. Llavors, millor que tornem cap a casa. Fem-li cas. Tots dos tornen a casa i comenten als seus pares el que el drac els havia explicat. I sabeu què? El drac tenia tota la raó. Així que la princesa va trucar en Jordi i... Jordi, escolta, he estat pensant i el drac estava tot sol al carrer. Què podem fer? Jo a casa tinc espai. Li aniré a dir que es quedi uns dies a casa meva fins que puguem tornar a sortir. D'acord, però jo vull jugar amb vosaltres. Fem una videotrucada després de fer els deures? Perfecte, vaig agafar la meva espasa i vaig a buscar el drac. Tu busca la teva corona i les fem servir després per jugar tots junts. En Jordi tenia por, però es va armar de valor i es va pujar l'armadura, els guants i la mascareta per anar a buscar el seu amic. I es van quedar a casa fins a nou avís. Ara que ja podem sortir al carrer, plantaré tot de roses al parc, de color vermell. Així cada tarda podeu vindre a regar-les i jugarem una estona.